Obrim ara plana esportiva i, Albert, avui ens centrem en la Unió Futbol Sala Mollet. Sí, perquè l'entitat ha viscut un dels seus dies més importants de l'any. Ha estat amb la presentació dels seus equips. Enguany compta amb 22 conjunts i l'escola, una de les novetats per aquest curs. En total sumen uns 250 jugadors. El club treballa per aconseguir categories interessants, però sobretot el més important és la formació. L'escola de la Unió Futbol Sala Mollet, on juguen els més petits de l'entitat, és un dels nous equips que s'han creat per aquesta temporada. El club també compta amb dos conjunts més de la categoria infantil i un altre en la juvenil. Per aquest curs, la Unió Futbol Sala Mollet ha crescut i ja ha arribat als 22 equips federats i uns 250 jugadors. Es presenta bastant maca, sincerament, en tot l'aspecte tant femení com masculí. I com sempre, doncs, el més important també en el club és tenir cabuda doncs, a qualsevol nano o nena que vulgui fer aquest esport, el futbol sala, i poder tenir tot el tipus de categoria, des de més competitiva a la més formativa. Un a un, els equips han anat sortint a la pista en un dia molt especial per a l'entitat. Els joves jugadors han trobat en el futbol sala la seva passió. El futbol és un esport que sempre, des de sempre m'ha agradat i vaig donar l'oportunitat al futbol sala i des del primer dia em va agradar molt i vaig dir, jo vull el futbol sala, jo no vull el futbol gran. Perquè de petita volia jugar, jugava molt. Mis primos, los dos están aquí y por eso también quiero jugar. Perquè des de ben petit ho vaig provar i em va agradar molt i vaig seguir. I per això m'agrada molt. I més enllà de la disciplina esportiva, també destaca com treballen en els seus respectius equips. Formamos muy buen equipo, somos muy buenas compañeras y nos divertimos mucho. Doncs que som un equip que som molt petitons, però som lluitadors i això és el que destaco. La presentació dels equips de la Unió Futbol Sala Mollet s'ha tancat amb la fotografia de família de tots els integrants de l'entitat. Preparados, listos, fuego!